presentem així a la 52 edició de la Fira del Llibre de València el llibre Bestiolari, Bèsties, Bestieses i Bestioles de Vicent Ferri, que ha sigut publicat per el Petit Editor. Vicent, benvingut a la Fira del Llibre. Bestiolari, què trobem dins dels budells d'aquest llibre? Podem trobar de tot, i en aquest cas és cert perquè... Bèstia segur. Segur. I bestieses moltes, sobretot. Perquè en un principi vaig començar fent el blog parlant d'animalets, però vaig acabar parlant d'animalaes. I, de fet, l'element humà dona per a més que els propis animalets. Perquè les bèsties o fan bestieses? Normalment fan el que han de fer, és a dir, la seva vida, la seva rutina, els seus costums. Els que les variem són els humans. Els humans ja li fiquem intenció a la cosa. De fet, jo penso que, no sé si recordeu les obres espirituals, perquè això ja no s'estila molt, no? Però n'hi ha una que és sufrir con paciencia las flaquezas de nuestro prójimo. Bueno, pues això és la base del bestiolari. Tot allò que patim de tots els que van fent i fan coses que ens pareixen bestieses. De nuestro prójimo, o sigui, que lo que no ens agrada del nostre... Home, és evident, ja. Però està fet, diguem que d'una manera distraguda, entretinguda, una miqueta de conya, com som els suecans. De fet, els suecans fem conya de quasi tot. I n'hi ha mostres per a parar un tren, per no dir que tots els que han escrit fan conya una volta o altra, o quasi sempre. Per exemple, el Bernat i Baldoví. Bernat i Baldoví solia fer pujar als escenaris als animals. Era ficció i segurament mai ho van fer, però en el llibre, en el reparto, apareixien una sèrie de bèsties, algunes inventades, que ell dia semipersonatges, que vés a saber el que són. Però, bueno, de fet, feia pujar animals, un titot que tombava un trompó, que feia no sé què, que feia... Saps? Vol dir que els animals per als suecans són alguna cosa més. Se diu semovientes. Sí, però que això en el segle XIX no era massa normal, No era massa normal. I això de suecans, doncs mira, li tenien mà. O el propi Fuster, que va fer un bestiari al llarg de la seva vida i el publicaren ja mort, però, vamos, que ell era una altra cosa, no era el mateix bestiari, però s'acosta molt a la intenció de parlar de les coses del prójimo, les flaquezas del prójimo. Al principi de la conversa has anomenat un blog, o sigui, l'origen del llibre és un blog. Què te va motivar? Les flaquezas del prójimo, evidentment, però què te va motivar a fer aquest blog? Tenies aquesta necessitat d'expressió emprant aquesta nova eina que ens dona la xarxa? Era barat, còmode i vistós. He arribat a gent que estava, Déu sap en quina part del món, i això per a mi era important, perquè en aquest moment he fet premsa satírica, premsa local setmanal, televisió, ràdio, totes les possibilitats de comunicació les he fetes en el meu poble, totes, i fins i tot escriure. I la conclusió final a aquestes altures, fa uns anys, era fer un blog i també ampliar el públic que te podia llegir. I també, diguem, que parlava d'unes coses que demanaven un blog. I, a més, moltes perquè anaven en enllaços a altres llocs o a altres conceptes o aclarint el text o una música, saps? Donava molt de joc, però el meu és el llibre. El llibre. I ahí després se va creuar el Petit Editor i ahí a posar-lo en negre sobre blanc i passar-lo a paper i el que seria abans, donar-lo a la impremta. Efectivament, i que dure, perquè l'artefacte llibre està 500 anys en el comerç i funciona. I aquesta era la intenció, que funcionara, si no 500 anys, quasi. Què trobem, més bèsties o més bestieses al llibre? Bestieses. Ja t'he dit que vaig començar en les bèsties i m'ho demanava diguem que el cos, les coses, tot demanava que parlàrem de les bestieses humanes, que són infinites. De fet, estic com algun lector, ara ja tinc lectors que m'han vist el llibre i diuen no n'hi ha un altre, no n'hi ha continuació, perquè té una lectura fàcil de textos breus i ja me'n demanen un altre. I aquests mateixos lectors hauré de fabricar-ne algun altre en algun altre moment, si és que tinc humor i ganes. En realitat el llibre és un dietari. En part, sí, perquè era un treball que anava fent sobre
diguem, lectures que tenies. Jo professionalment em dedico a llegir una sèrie de llibres que no triaries voluntàriament, ni per gust, ni per això. Senzillament són llibres que he d'editar i els he de llegir. I me donen per a molt. Vull dir, diguem que s'obren cosetes, notes coses, te suggereixen no sé què, i tot això, en part, i la lectura del diari, de les comunicacions audiovisuals, anaven suggerint-me els temes que anava tractant diaris o setmanals. I aquestes bestieses dels humans fa que te canvia la percepció de les bèsties, que les bèsties siguin més pacífiques. Al llarg de la Fira del Llibre també en parla, per exemple, dels llops, que els llops estan en extinció, però la por que se li tenia al llop, però el llop s'ha demostrat que és un animal molt més dòcil de lo que la gent penja, i el que feia les llopades eren els humans. De fet, en Andorra n'han portat de llops als instituts, perquè convisquen en una certa proximitat en els humans d'allí, per allò que es vagin adaptant-se a que van a soltar-ne, van a soltar llops en les valls pirinenques, i d'alguna manera han de fer-li perdre la por a la gent que té una predisposició a tindre-li por, perquè n'hi ha tota una literatura i no és només la caputxeta roja, no? En són més. I això quasi és una filosofia de l'inrevés, és a dir, com dir que les bèsties han de bestialitzar els humans per a fer-los més humans. En realitat, en tinc un tros que parla d'una mona que l'entrenaren per a entendre el llenguatge dels signes. I li feien el llenguatge de signes dels muts, dels sords-muts, i la mona se comunicava amb els humans, i després la ficaren en companyia de mones que no entenien res, ni eren humanes, òbviament, i la mona no es podia aclarir en les altres mones, s'aclaria millor en els humans. És a dir, que el resultat dels animals pràcticament serà entendre-mos i voler-mos. Ja saps que Chita s'entenia millor en Tarzan, però és perquè no tenen criteri, els agrada com som, els agraden els animals, els agradem com som. Un llibre és de bestiolari que contes en un pròleg d'un altre suecà com és Emili Piera i un epíleg d'Abelard Saragossa, que molt gentilment i generosament m'han fet intentant explicar un poc per on anaven els tirs un i l'altre. I jo els estic molt agraït perquè diguem que era una cosa que si es comencen llegint-se l'epíleg o el pròleg, sobretot l'epíleg, perquè entra més en matèria, tindran un bon començament de lectura. Bestiolari, bestes, bestieses i bestioles de Vicent Ferri, el deixem així, publicat per el Petit Editor. Un llibre per a mirar les febleses que tenim al costat del veí, però sobretot un llibre en el sentit més humà de la paraula de bestialitzar a l'ésser humà, perquè siga més humà. Més humà impossible. I reflexionar sobre totes aquestes bestieses que s'han fet perquè no tornen a passar mai més. El seguirem fent, seguirem d'una altra manera. Ja veus, no tenim remei. Bestiolari, un plaer. Gràcies.